La Sénia està situada al nord-oest del Montsià i habiten 6.148 habitants. Els habitants que hi viuen es dediquen al comerç del moble. Allí hi ha molts monuments importants, com ara el camp d'aviació, el molí de la Vella o el safareig del Calvari. La seva entitat representativa és la banda musical. A les festes majors es celebren del dia 16 al dia 24 d'agost. Història. Des de mitjans del segle XX fins als nostres dies, la Sénia ha estat coneguda per el seu gran nombre de fàbriques de mobles. El seu nom prové de Sínia, que és un nom àrab. Aquell territori sempre ha tingut molts pobladors. La Sénia es reconeix amb la Carta de Població del 17 d'abril de 1232. Espero que us hagi agradat.